Jo soc economista i l'any 99 va néixer la meva filla. I això em va canviar extraordinàriament la vida perquè vaig decidir estudiar per educar-la perquè fos feliç. De manera que la meva filla va néixer de 8 mesos i aleshores la vaig haver de portar a ensenyar-la als avis. Jo sóc molt maldestre, eh? aquell coset tan petit, i a més a més, per anar a la sala on estaven els avis esperant, hi havia dos graons, vaig pensar, la mato aquí. Bé, en aquell moment li vaig prometre que la faria feliç per fer feliç un fill, l'important és amoplar-li bé la psicologia. I aleshores em vaig posar a estudiar psicologia, neurologia, autoajuda, fins que vaig trobar una manera de poder educar l'inconscient, que és el mètode que vaig idear. El mètode Kimon que he ideat és un mètode que es basa en tres coses, totes basades en educar l'inconscient. La primera és l'autosuggestió. L'autosuggestió vol dir dir-se frases un mateix, autoinstruccions, que siguin positives. Per exemple, valoro molt la meva ment. De manera que vaig, vaig estudiar l'autosuggestió a partir del seu fundador, que era un metge que es deia Emil Coe, i vaig veure que es podia fer d'una altra manera. I era repetint una frase diverses vegades just abans d'anar-se'n a dormir, que és quan tenim el filtre del conscient més baix. I, per repetició, arriba un moment que la frase deixa de tenir sentit quan deixa de tenir sentit és quan entra l'inconscient. Per tant, vaig pensar que podia entrar en l'inconscient amb nocturnitat i traïdoria, eh? enganyant-lo. L'altra manera que vaig trobar era d'escriure les frases. Si jo estic escrivint una frase repetides vegades, arriba un moment que deixa de tenir sentit. Però si a més a més, que és el que fa el meu mètode, que és la grafotransformació, t'obligo quan estàs canviant la frase que canviïs una lletra, com que estàs molt pendent de la lletra que has de canviar, aleshores ja no et fixes en la frase. Per tant, de nou, de nou estem fent traïdoria per entrar en el cervell. I per últim, el tercer pilar del meu mètode és la psicologia positiva i la reeducació de l'atenció. Nosaltres ens pensem que veiem el món com és, però en realitat veiem el món com som. De manera que si a mi m'han educat en la queixa, en la negativitat, del meu dia el que recordo la nit són les coses dolentes que m'han passat quan també me n'han passat de bones. I en, fins a quin punt tenim genètica i fins a quin punt som aprenentats? Bé, doncs els neuròlegs parlen de 50-50. Jo -50. soc una persona nerviosa, això no ho podré canviar. Però jo, de jovenet, era temperamental, era colèric. Això ho he educat. Ara no crido mai, doncs ho he educat molt poques vegades. Per tant, aquesta part era presa. Bé, doncs, la, la part presa, que és un 50% més o menys, la podem desaprendre i reeducar-la cap a un ideal cap a un voler ser d'una altra forma. Fixa't que hi ha una cosa curiosa, perquè els canvis són inconscients. I per tant, dius, home, però aleshores, si jo actuo d'una manera inconscient, on queda el lliure albir? Bé, doncs, el lliure albir queda que a nivell conscient jo puc decidir cap a on vull crear-me, cap a on vull anar, què vull ser. Però després de